El segon col·lapse de la canonada principal del Consorci d'Aigües de Tarragona es va produir pel mateix motiu que el primer episodi del gener del 2020. L'informe del Consejo Superior de Investigaciones Científicas ha determinat que el trencament de l'11 de desembre va ser provocat per un factor extern. No es tractaria d'un defecte de la canonada, sinó que es tractaria d'una corrosió per elements externs, sobretot de recs, que a través d'aigua salobre, d'aigua salada, pues ha comportat este col·lapse. Més enllà de l'estudi de les causes, el CAT també ha tret a licitació per urgència la instal·lació d'una nova canonada de formigó armat en un tram de 375 metres, que és el que es considera més crític per a aquesta corrosió. Una vegada resolta aquesta variant, el Consorci creu que podrà estar tranquil davant de les possibilitats d'un nou incident. Ara per ara, llevat d'aquesta variant que volem fer, perquè concentra algun punt negre amb poc recorregut, i per això fem aquesta variant, perquè ja vam substituir un tub allí i es va trencar també un altre tub aquest passat mes de desembre, de moment, amb totes les precaucions i probabilitats que hi ha, no pensem o no ens diuen que puguem pensar en possibles episodis futurs. Ara bé, tots són, diguem, tractar dades i totes les dades tenen un cert límit d'error o de fiabilitat, no? L'altra mesura més a llarg termini és la implantació d'un sistema d'auscultació per saber en temps real l'estat dels 85 quilòmetres de canonada. Des del novembre que s'hi treballa per instal·lar fibra òptica i costarà 7 milions d'euros. Serà una realitat a mitjans del 2023. Aquesta actuació forma part d'un conjunt de 10 inversions estratègiques per un import d'uns 40 milions d'euros, entre les quals també trobem el nou dipòsit que s'ubicarà a Vilaseca i que ara ha sortit a licitació. També s'està treballant en la unitat de desinfecció amb llum ultraviolada que ja s'està construint a l'Ampolla. Entre altres inversions, es construirà un nou dipòsit d'aigua crua a l'estació de tractament de l'Ampolla i dos parcs fotovoltaics, un en aquest espai i l'altre a Constantí, el que ha de suposar un estalvi del 20% del consum elèctric. Pel que fa als consums d'aigua, durant el 2021 es van recuperar respecte al primer any de pandèmia, però encara no s'equiparen del tot als d'un exercici normal. Van augmentar un 10%, especialment en l'àmbit industrial, però hem de recordar que el consum va caure més d'un 13% al 2020.